L'IDEM és una escola que ja avui, aquest mes, fa 20 anys, molt especialitzada en el que és imatge i amb dos carreres molt destacades, que és el disseny gràfic, publicitat a 360 graus i tota la carrera de l'animació 2D, 3D, igualment per fer dibuixos animats, llargmetratges, sèries, però també bastant ficat amb tot el que és jocs vídeos. I després vaig escollir just l'IDEM perquè sobretot em crida l'atenció el tema que és internacional. O sigui, jo per exemple estudio amb gent a classe que, per exemple, amb una companya que és francesa o en altres cursos que venen d'altres llocs. Llavors això és molt important en aquest món perquè la feina no es fa en un sol país, sinó que hi ha molta relació entre països diferents. Una cosa es fa aquí, l'altra allà. Llavors ja és important que des que estàs estudiant tenir aquest ambient, no? En Barcelona la punta que té és que és una escola internacional amb una seu a França i una doncs, a Barcelona, que permet durant també la carrera donar educació amb una carrera internacional, perquè les carreres que fem, que sigui animació, creació, disseny gràfic, motion design, són carreres que es poden després anar a treballar per tot arreu del món. Em va cridar moltíssim l'atenció és que tots els professors, a part de ser professors, a la vegada també són professionals, és a dir, potser et venen a ensenyar a tu i per la tarda estaran treballant en una pel·lícula. Llavors el que t'ensenyen és de primera mà com funcionarà el món laboral, no des d'un punt de vista només acadèmic, sinó preparat. Tenim una red de professionals que ja venen a contractar a l'escola directament i cada any, per exemple, venen a fer un summit, tot uns 20 a 30 estudis de jocs vídeos, de comunicació i d'animació a venir a cooptar ja els joves per anar a treballar.